Des de dimarts i fins diumenge hi ha portes obertes al Museu de la Pell i a l'antiga adoberia de Cal Granotes. També es pot visitar l'exposició temporal Visions del disseny, com ho fèiem i com ho fem a la noia. Dimecres, coincidint amb el Dia Internacional dels Museus, s'ha inaugurat la vitrina de la Gaspar. El museu, amb la voluntat d'establir un diàleg entre el patrimoni i els joves dissenyadors actuals, convida la Gaspar, l'Escola Municipal d'Art i Disseny d'Igualada, a exposar permanentment a la sala un univers de pell. Ubicada a Cal Boyer, els treballs dissenyats en cuir pel seu alumnat del cicle formatiu de grau mitjà d'artesania de complements del cuir. I dir-vos que aquest espai d'exposició permanent serà un espai d'exposició permanent aquí en el museu, en aquesta sala que és la sala Un univers de pell. I nosaltres, per part del museu, creiem que és molt important que el coneixement del patrimoni es faci des d'una lectura de present. Aquesta és una mica la nostra màxima, de manera que es puguin establir aquests vincles entre objectes patrimonials i les creacions actuals, i que aquests vincles creïn sinergies, creïn motius de debat, propiciïn diàleg i que, per tant, també fins i tot puguin donar-nos algunes claus per afrontar alguns reptes. Per altra banda, dissabte 21 de maig, Igualada celebra la Nit dels Museus una setmana després que celebrés a tota Catalunya, perquè durant aquelles dates el museu estava dins del circuit del REC.0. Amb la intenció d'apropar el museu al públic jove, la Nit dels Museus s'ha organitzat conjuntament amb l'entitat Calcuta del barri del Rec. Les activitats s'engloben dins el nom Som Pell. A les 11 del matí, a les encavallades, es portarà a terme el Creactiva't al Museu, amb un taller de disseny i artesania amb pell. Les activitats de tarda començaran a 6:45 a la plaça de Cal Font, d'on sortirà un itinerari que portarà els visitants a passejar pels carrers de la ciutat, tot descobrint els escenaris més rellevants del moviment obrer i l'acció sindical a la comarca des d'una mirada històrica. La ruta acabarà al Museu de la Pell, on es podrà veure l'obra de teatre Pols. El museu, a més, obre les seves portes a les 8 del vespre i es podran gaudir les diferents sales d'exposició permanent i temporals ubicades a Cal Boyer fins a les 12 de la nit. També de nit, a partir de les 10, al pati del museu es podrà degustar un menú vinculat al patrimoni gastronòmic i la tradició industrial del barri del Rec. I tot seguit, el públic podrà veure les actuacions musicals de Sergi Estella, El pa de cada dia i La Quincy.